Estem aquí per presentar un llibre sobre Lluís Companys, que és el resultat de, o potser el resultat molt ampliat i molt treballat d'una exposició que va estar a l'Institut i que està voltant per diferents poblacions de Catalunya, molt reeixida, tal com jo ho veig, això potser l'autora, que a més és autora del llibre, ho podrà dir, i que ens sembla que val la pena que pugui ser conegut, perquè Companys és un d'aquests personatges, polítics o no, que tenen una... són coneguts al gran públic molt malament, per raons diverses, potser perquè són famosos, en el cas de Companys s'hi afegeix doncs, ser el president màrtir, però n'hi ha molts en aquesta casa, en tenim molts exemples, el cas de Pompeu Fabra, per exemple, tothom sap que Pompeu Fabra va ser qui va posar la llengua catalana a l'alçada que havia de tenir, etc. Però quan preguntes a la gent, sí, sí, va ser el seny ordinador de la llengua catalana. I què més? Doncs no ho sabem. Sabíeu que era enginyer químic? Ah, doncs no era filòleg? Doncs no. Bé, doncs jo crec que el cas de Companys és un d'aquests, malgrat haver estat tan important pel país, per la política, malgrat aquesta història dramàtica que tots coneixem, això ho coneixem, però potser altres aspectes no. I per això és bo que no deu ser la primera vegada, però que es pugui fer una biografia, un apunt biogràfic que arribi al gran públic i que doncs, l'autora i naturalment l'historiador i des de l'editorial també ens diran el que ens hagin de dir. Els cedeixo la paraula perquè són ells que ho faran millor que jo. Ets tu que comences? Sí. Endavant, doncs. Eulàlia Pagès, de l'editorial, que ha fet el llibre. Endavant. Bé, moltes gràcies. Molt bona tarda. En primer lloc, doncs, voldria començar aquesta presentació donant les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans i molt especialment al seu president, el senyor Joan Domènec Ros, per acollir-nos avui en aquest espai tan magnífic que teniu. En Carles Santacana, catedràtic i director del Departament d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona, per acompanyar-nos tant en el llibre com en la presentació d'avui. També voldria dedicar un agraïment molt especial a la Montserrat Coveró, a l'autora d'aquest magnífic treball, i bé, a tots vostès per estar avui amb nosaltres. Lluís Companys, una vida pels catalans, una mort per Catalunya, és una magnífica biografia divulgativa d'una de les figures més importants del nostre país. La seva autora, Montserrat Coveró, ha fet una feina ingent, rigorosa i precisa que ofereix una lectura apassionant sobre la vida del president Companys. L'autora descriu en aquest llibre la trajectòria pública i privada del president i permet al lector endinsar-se en els trets que caracteritzaren la seva personalitat més enllà del mite. És un llibre deliciós, creat a consciència, dona a conèixer aspectes desconeguts de la vida d'en Companys, així com imatges inèdites i dades que encara fins a dia d'avui no havien sortit a la llum. L'editorial pot donar fe que la Montserrat ha anat introduint canvis, matisos, documentació, descobriments i fotografies inèdites doncs, pràcticament fins a l'últim moment del llibre. El llibre posa un èmfasi especial en aspectes claus, en aspectes clau de la personalitat de Companys. Es tracta d'informacions sòlidament documentades que encara no han estat descrites per les biografies de caràcter estrictament acadèmic i que són poc conegudes pel públic general, com per exemple la faceta de periodista o advocat de Companys, la seva sensibilitat per a les persones desfavorides i la seva poca o pràcticament nul·la aspiració econòmica del president. Per tant, Lluís Companys, una vida pels catalans, una mort per Catalunya, és la història de la vida del president Companys
a través d'un relatament molt gràfic amb més de 150 imatges, moltes d'elles inèdites, rigorós, ple d'episodis i amb una ploma àgil i vivencial. El llibre aconsegueix una narració captivadora des de l'inici de la seva lectura, una lectura que ens submergeix en una de les dècades més transcendentals de la història recent de Catalunya. Per tot plegat, és un goig a Pagès Editors que aquesta obra entri a formar part doncs, del catàleg de la nostra editorial. Res més, només encoratjar-los que el puguin gaudir i el puguin anar fullejant i anar coneixent aquelles coses que moltes vegades doncs, desconeixem de Lluís Companys. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula Carles Santacana. Bon vespre a tothom. Presentem un llibre, com deia ara el president de l'Institut, derivat en part d'una exposició, encara que va més enllà. Tant l'exposició com el llibre, evidentment, el que es plantegen és divulgar una figura que és coneguda per, sobretot per un aspecte que evidentment marca el que és després la projecció de la seva imatge, que és la seva mort, però en el que del personatge del qual crec que és molt important remarcar precisament la vida. Aquesta dualitat està en el títol, no? Diu una vida pels catalans, una mort per Catalunya, i em va semblar molt significatiu quan vaig començar a llegir, bueno, al començar no, perquè és la pàgina 216, per tant, al llarg de la lectura del llibre, veure una cita que reprodueix la Montserrat Cubaró d'un personatge tan important a la Catalunya republicana com el Jaume Aguadé, alcalde de Barcelona, entre altres coses, que diu «No tota la glòria de Companys és la seva mort, la seva vida també és gloriosa». Jo crec, i voldria insistir en aquest aspecte, és molt important estudiar la vida de Companys. La mort, naturalment, té un valor simbòlic que és un valor simbòlic impressionant, un valor simbòlic polític, naturalment, ningú nega, i en tot cas, si hem hagut de fer moltes vegades referència a la mort, ha estat precisament perquè alguns han volgut oblidar-la, no dic negar-la, però sí amagar-la. Només cal pensar on va estar enterrat durant tants anys, no? En un nínxol on no hi havia el nom. Per tant, evidentment, que era una mort que va intentar ser negada. Però transcorregut el temps, reconegut precisament el valor simbòlic i polític d'aquell amor, jo crec que el que ens pertoca ara és anar analitzant, anar estudiant la vida de Companys. Perquè la vida de Companys és una vida complexa com és la vida de la Catalunya del que li va tocar viure, que és una Catalunya i una Europa molt conflictives, d'una època molt convulsa, que moltes vegades valdria la pena que tinguéssim més present. Què vull dir? Vull dir que moltes vegades, no tant des de la historiografia, però sí des dels mitjans de comunicació, s'intenta no tant analitzar, sinó jutjar què van fer determinades persones en determinats moments. I en moltes ocasions, a més, un element afegit, en el cas de Catalunya i d'Espanya, en aquest sentit és el mateix, s'hi afegeix la idea d'una certa singularitat. És a dir, això ens passava aquí perquè som, perdoneu-me, molt animals. I això a altres llocs del món no passava perquè són molt civilitzats. Això dels que són animals i els que són civilitzats és bastant més discutible. Per exemple, en el mateix any 1934, el del fet d'octubre, en aquell mateix any, uns mesos abans, a Viena, civilitzada, es mataven pels carrers els catòlics i els comunistes durant bastants dies. Eren civilitzats. És a dir, vull dir amb això que hem d'entendre i hem d'analitzar un període com el que va viure Companys tenint present aquest context. Si no, és impossible d'entendre, no dic de justificar, que a mi no m'interessa justificar res, sinó d'entendre per què passaven determinades coses. Doncs passaven perquè hi havia aquesta polarització social, perquè no estava resolt diguem una assumpció per part del conjunt de la població del sistema democràtic, etc. Per tant, rescatar la vida
de companys implica també en molts casos repensar la història de Catalunya. Per exemple, aquesta imatge moltes vegades que es divulga d'una Catalunya que per contrast amb Espanya a partir del segle XIX és una Catalunya industrial. Bé, és cert, relativament. Analitzant companys i veient un dels elements en els que ell va tenir més implicació, el conflicte Rabassaire, primer com a dirigent de la Unió de Rabassaires, després en el conflicte en els anys 30 amb els propis fets d'octubre, el que ens recorda és que Catalunya doncs, era industrial, però també tenia un sector rural molt potent, perquè el conflicte més important que va tenir durant aquells anys va ser un conflicte vinculat al món agrari, no pas al món industrial. També analitzant companys, per exemple, se'ns presenta una altra qüestió a reflexionar. Com es fan els lideratges polítics? Com actuava companys? Podem prendre-ho des d'un punt de vista purament descriptiu. Companys feia això, això i això. O podem intentar, a partir de companys, intentar entendre com hi havia uns individus que s'adaptaven a un moment concret. Ja en el llibre, en l'excel·lent llibre, després parlaré del llibre, ara parlo d'algunes qüestions que a mi m'han portat a reflexió a partir de la lectura. Per exemple, en el llibre, a la pàgina 61, es recull una entrevista que li van fer a companys l'any 32 i companys defineix aquesta seva manera d'operar políticament dient que alguns grans discursos, diu, tot plegat, no serveixen de res, només es desborda literatura. Diu, el que es diu, el que s'ha de fer és traslladar al Parlament, diu ell literalment, el que es diu al carrer, a la tertúlia, a l'Ateneu, i això és el que jo he fet. És a dir, en aquella època, Catalunya disposava d'uns grans intel·lectuals. Disposava d'uns intel·lectuals que, a més, es dedicaven a la política. Però amb aquests intel·lectuals, que eren necessaris i imprescindibles, aquesta casa és la creació d'aquells intel·lectuals, en part, de la seva dedicació a la política, això no era suficient per connectar amb les masses. I Companys és el líder que, ell sí, havia fet la carrera de dret, però que el que diu és s'ha de traslladar al Parlament, a la política, el que es diu al bar, a l'Ateneu, etc. Per tant, és el líder fet a base de la relació directa amb la gent, que és un tipus de relació que nosaltres ara entenem, diguem, com a més o menys normal, però que en aquell moment no ho era, sobretot perquè la societat havia canviat molt en molt poc temps. I vol dir que els líders polítics catalans de la primera, segona dècada del segle XX, la seva manera de funcionar políticament, independentment de les ideologies, l'operativa era del segle XIX, era de reunió de notables. Com es veu això? Per exemple, 1909, setmana tràgica. Els que promouen diguem, la protesta, quan es troben que controlen el carrer, van a l'Ajuntament a buscar els líders republicans i dir, vinga, poseu-s'hi. Nosaltres anem darrere vostre. Què fan els líders republicans? Anar-se'n a casa. Per què? Perquè no estaven preparats per intentar reconduir una acció de masses que ells no havien provocat, però que podien intentar reconduir. No estaven preparats per aquest tipus de lideratge. Estaven preparats per un altre tipus de lideratge, el de l'Ateneu, que era una cosa diferent. No dic ni millor ni pitjor, correspon a èpoques, diguem, diferents, a formes de fer la política diferent. Companys és l'exemple d'aquest altre tipus de política. Com actua la política? Actua des, és a dir, abans ho recordàvem, el primer article que escriu en el diari ja li comporta una multa. Per què? Perquè fa del periodisme una eina d'acció política, de lluita política. Per tant, el periodisme militant, per tant, la Unió de Rabassaires, dirigent Rabassaire, fundador de la revista de la Unió de Rabassaires, advocat de treballadors, això fa anar creant una imatge d'individu que està fent la política arran de carrer, no? Arran dels sectors que estan més implicats. Aleshores, no cal, no hem de confondre ser un líder d'aquest tipus amb ser un gran orador. No cal ser un gran orador. No ho era. Però sí que és una persona que dona la sensació en els seus discursos de que són discursos sincers. I aleshores això és el que fa connectar amb aquesta nova manera de lideratge polític de l'època de masses. I per això ell té un paper molt important a l'hora de crear Esquerra Republicana.
Perquè ara nosaltres donem per fet que clar, Esquerra Republicana és evident, va ser el partit hegemònic durant la Segona República a Catalunya, però en el moment que es va constituir, per la resta d'actors polítics de l'època, Esquerra Republicana eren una colla de replegats, perquè els polítics sòlids, intel·lectuals, etc., eren els que venien d'Acció Catalana i els de la Lliga, en sentit més conservador, i per tant els que havien de guanyar les eleccions, lògicament, eren els d'Acció Catalana. I per això no els van voler en aquesta colla de replegats. Doncs aquesta colla de replegats eren replegats vistos des de la visió tradicional de la política perquè precisament estaven arran de la política d'aquest tipus, d'aquesta política de carrer. Companys, ens serveix, per exemple, per analitzar també això. I, naturalment, jo no m'allargaré, hi ha molts companys. Hi ha aquest company periodista, aquest company rabassaire, aquest company republicà, aquest company molt republic, molts companys. Dins d'aquest context, insisteixo, d'entreguerres. I, per tant, també hi ha un company controvertit. El company més controvertit és el company polític ja institucional. Precisament perquè ha de ser institucional, però ell ve d'un món que és el d'aquesta implicació, ja diríem ara, passional amb la política. I això fa que la imatge d'alguns precisament se'l consideri poc apte pel càrrec. Aquest matí he rebut una publicació de l'Institut, que és la publicació que acaba de sortir d'Albert Balcells, sobre les caricatures polítiques de l'època de la Segona República. I clar, l'he rebut aquest matí, no me l'he pogut llegir sencer, però sí que he anat a buscar si hi havia alguna caricatura de companys. I esclar, n'hi havia una, n'hi ha una, quan escollit president de la Generalitat, amb un silló majestuós i amb ells que se'l veu escanyolit al mig i clar, diu al peu, el càrrec li va gran, no? Aquesta era una mica la imatge tradicional de, diguem, de la política de l'època en relació a un personatge com Companys. No? Es considera que institucionalment no sabrà omplir el càrrec perquè ve d'un altre tipus d'acció, de tradició política. Per tant, com que el llibre no parla només de la mort, sinó que parla de la vida de Companys, reflexions d'aquesta mena jo crec que són interessants per aproximar-nos al personatge i perquè ens ajudi a entendre moltes més coses de la Catalunya d'aquella època. Un personatge del qual, abans el president de l'Institut preguntava si ja ho sabem tot, i jo li he dit no ho sabem tot, no? No ho sabem tot, hi ha materials inèdits que encara no s'han publicat, etc. Però, és clar, malgrat que no ho sapiguem tot, malgrat que sigui un personatge controvertit, malgrat que hi hagin molts companys, era necessari, precisament per totes aquestes dificultats, que algú es proposés establir això que seria un mínim divulgatiu sobre Companys. No? I aquest és el repte de la Montserrat Cubaró. Ella no ha fet la tesi doctoral sobre un aspecte de la vida de Companys, sinó que el que ens ofereix aquí és una biografia divulgativa ben documentada, ben treballada, amb una base bibliogràfica molt àmplia i amb una aportació afegida, que és sobretot gràfica, amb moltes imatges que no s'han vist pràcticament fins ara. Per tant, una divulgació que moltes vegades en els medis universitaris està una mica mal vista i sobretot perquè algunes de les agències que ens avaluen diuen que això és molt poc important, però que ens ha de fer pensar que els grans historiadors d'aquest país, una part del que van fer, i sobretot el que després queda com més conegut, és precisament el que van fer de divulgació. Ferran Soldevila, Jaume Vicenç Vives, fins i tot alguns que de fora ens van observar, com Pierre Vilar, al final el més meritori és escriure una història, per exemple, de la Guerra Civil amb 100 pàgines. Això és el més difícil que hi ha, perquè escriure en 1.000, doncs vas llegint coses i vas afegint i vas afegint, però ser capaç de destilar de tot allò el que és realment important, saber jerarquitzar-ho, no ser esbiaixat, no parlar només d'un aspecte, encara que sobre aquell hi hagi molta més documentació que sobre els altres. Intentar aquest equilibri és el més difícil en una obra de divulgació. I això Montserrat Cubaró ho ha aconseguit. No s'ha deixat endur per la mort, per la mort simbòlica i per la força que té aquest element, que naturalment hi és reflectit i ben reflectit, però ha anat també a buscar aquest company, no només de tots els vessants polítics, sinó el company home, el company
diguem, pare, el company fill de quina determinada família, el company que sempre patirà pel seu fill malalt, aquest company també, insisteixo, persona, perquè és el que ens ajuda a entendre també quin era el tipus de sensibilitat que ell tenia. Insisteixo que és molt important l'aposta per aquest tipus de biografies, perquè a més la biografia també havia estat denostada durant moltes èpoques, considerada que la biografia només aportava dades diguem, descriptives dels personatges i que no podia anar més enllà. En aquesta biografia el personatge no està aïllat. El personatge està dins la Catalunya de l'època i, per tant, el personatge dialoga amb la Catalunya de l'època i aprenem més coses d'aquest període juntament amb com va creixent el personatge. S'ha de dir també, en relació a l'autora, que ha fet un llibre en el que hi ha treballat molt, l'editorial ja ens diu que és perfeccionista i que corregeix fins l'última hora, però que a més, i ella ho reconeix, ha fet una biografia apassionada. Montserrat Cubaró s'ha apassionat pel personatge, però ha estat honesta i ens ho diu. Ens ho diu, que això és molt important. Ens ho diu i alhora, evidentment, té un contrapunt amb el coneixement elaborat fins ara i el fet de que s'hagi apassionat pel personatge no li treu, en canvi, la necessària honestedat intel·lectual a l'hora d'explicar-nos els principals aspectes d'aquest home que queda definit sobretot per ser una persona de conviccions profundes, un home de comportament ètic, d'un home d'una moralitat, diguem, important, un home també que actua amb impulsos, perquè precisament és també una persona passional, i per tant el retrat humà i polític i de la societat catalana jo crec que queden, són aquests tres elements que queden molt ben travats en aquesta biografia de la Montserrat Cubaró. Insisteixo en un aspecte que abans he esmentat, per acabar, que és el gran esforç amb la documentació gràfica, perquè aquí hi ha moltes imatges cedides per la família, companys que no s'havien vist mai, i algunes altres també, no només de l'etapa més personals, sinó de l'etapa política, que pràcticament jo crec que no s'havien vist mai o molt poques vegades, i que donen un valor encara molt més gran en aquest treball, del qual vull insistir en remarcar, perquè és molt difícil, que assoleix un equilibri molt important en el que ens va explicant en els diferents capítols per anar presentant-nos aquest personatge polièdric i aquest personatge que es va adaptant a les circumstàncies. Són unes circumstàncies molt canviants. Penso que moltes vegades intentem, quan pretenem més jutjar que entendre els personatges, diguem, veure-ho des de la tranquil·litat. Nosaltres ens asseiem als sofans, prenem el que vulgueu i aleshores diem per què vam fer això, per què vam fer l'altre. No, és que totes aquesta vida política, diguem, que circulava en aquestes velocitats en què funcionava en aquella època, aquests personatges prenien les decisions al moment. No podien fer-ho d'una altra manera. I encertaven o no encertaven, però hem d'entendre, diguem, el dinamisme de la política de l'època. Hem d'entendre també, amb els joves més joves, jo els insisteixo, que no hi havia ni mòbils ni Ryanair, és a dir, que totes aquestes coses eren bastant més complicades, no ho dic perquè a vegades si va proclamar la República abans va avisar l'altre, bueno, tot això no era tan fàcil d'avisar, vull dir, tot això, ahir van proclamar la República, doncs tu creus o no tu creus, si l'han proclamada potser no és veritat, és a dir, que tot això era molt més complicat, el context era molt, molt diferent i que el nivell d'organització, fins i tot quan parlem dels partits polítics, no té res a veure amb el nivell d'organització dels partits polítics d'ara, com a estructura era molt poca cosa. Per tant, al ser les estructures poca cosa, el pes de les personalitats era un pes molt més gran. Això, naturalment, diguem, parla en favor d'intentar entendre el personatge, d'intentar entendre la pròpia, això, personalitat,
a l'hora de poder valorar doncs, els comportaments, les accions que va tenir en la vida política tots els personatges, en aquest cas Companys. Bé, jo crec que amb aquest llibre avancem perquè significa, de manera resumida, però situar una mica l'estat del coneixement que tenim en aquest moment sobre Companys, que naturalment és un personatge que requereix i requerirà en el futur d'aproximacions de recerca específica, que encara falten, de la mateixa manera que d'altres personatges de la història de Catalunya, perquè sembla mentida, però, esclar, quina és la biografia canònica de Francesc Macià? No n'hi ha cap. Hi ha, doncs sí, és a dir, hi ha els hagiògrafs de l'època, no?, els que van conviure amb ell pràcticament, i després per aproximacions, ara sí, del viatge de Rússia, ara de quan... Sí, però una biografia completa de Macià no hi és, tampoc, no? Per tant, són aquests buits que la historiografia, diguem, ha provocat d'alguna manera, insisteixo també perquè el gènere biogràfic estava bastant desacreditat en el món acadèmic i es pensava que tot s'havia de resoldre amb estudiar les estructures, i ara hem après que una cosa no havia d'anar en detriment de l'altra. Per tant, jo vull felicitar a la Montserrat Cubaró per l'esforç aquest, perquè és una feina que ella ha fet, i és evident, no?, amb una voluntat de servei, no?, de donar a conèixer, de popularitzar aquest Lluís Companys, sobretot, insisteixo, la vida de Companys. No? I jo crec que el llibre i l'exposició doncs són dues eines que es complementen molt bé i que són imprescindibles per poder traspassar l'àmbit dels iniciats, no?, per poder arribar a un públic més ampli en el qual doncs, la manera d'exposar, de redactar el llibre i la documentació gràfica doncs, jo crec que encara hi ajuda més a aconseguir aquest objectiu que crec que ha estat molt reeixit. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de l'autora. Aviam si ens expliques què t'ha motivat i quines coses interessants trobarem al llibre. Gràcies. Moltes gràcies per les paraules que han valorat aquesta obra. Certament ha nascut amb aquesta voluntat, amb la voluntat de donar a conèixer una figura històrica que es coneixia quasi per la gent del carrer a un nivell que podríem considerar quasi anecdòtic, centrant en els darrers episodis de la seva vida, com va afrontar la mort, però quan comences a endinsar-te en l'estudi d'aquesta figura, comences a trobar aspectes absolutament desconeguts per al públic general i que realment valen molt la pena de que siguin posats de relleu, de que siguin posats a l'abast de tots els ciutadans. Aquesta publicació, en primer lloc, ha d'agrair a l'editorial el fet de que acceptés el repte de publicar-ho, perquè avui dia publicar història doncs, no és precisament un gran negoci. L'Eulàlia segur que ens ho podria explicar. En primer lloc, els hem d'agrair això, haver acceptat aquest repte de publicar aquesta biografia divulgativa, a més amb una gran qualitat, molt ben maquetada, molt ben editada, en conjunt, perfecta, assumint també el repte d'incloure-hi més de 150 imatges, amb tot el volum de feina que això comporta. També volem agrair a l'estar en aquesta casa el president de l'Institut d'Estudis Catalans haver acceptat que poguéssim celebrar aquesta presentació del llibre en aquesta casa i a més que el passat mes d'octubre acollís l'exposició sobre Lluís Companys. Hem d'agrair a l'Institut d'Estudis Gilardencs el suport que va donar aquesta publicació i també al Consell Comarcal de l'Urgell. Com tot gran projecte és una obra en el fons coral. Hi ha hagut moltes persones que han fet possible que això sortís a la llum. Entre ells cal esmentar la família de Lluís Companys, la família, els seus descendents, per la branca del germà, de l'hereu de la casa Companys, que ens van facilitar algunes de les imatges que es poden veure reproduïdes en el llibre. Un gran nombre d'arxius que ens han facilitat la troballa d'imatges, moltes d'elles inèdites, i d'un gran valor per anar visualitzant no únicament a través del text, sinó també a través d'aquestes imatges, com va anar desenvolupant-se les diferents etapes de la vida de Lluís Companys.
I fins a arribar a diferents persones que ens han cedit imatges des de Mallorca, des de Barcelona, des de l'Empordà, imatges diferents que ens ajuden a composar aquest puzzle. El projecte va sorgir l'any 2010, quan a partir d'un encàrrec del Consell Comarcal de l'Urgell vam assumir el repte de fer una exposició divulgativa sobre la figura de Lluís Companys. Una exposició que ens vam plantejar que fos una exposició itinerant perquè no tingués una vida útil de poc més d'un mes i després fos un treball que caigués en l'oblit. Aquesta exposició, afortunadament, ara està itinerant per diferents ciutats catalanes, ha estat a Prada de Conflent, ha estat aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, estarà a Molins de Rei, Castellbisbal, Cervera, Cardona, etc. I anirà passejant-se pel país. L'objectiu d'aquesta exposició és precisament explicitar la frase de Jaume Aguader que ens ha comentat abans en Carles Santacana. Que no tota la glòria de Companys és la seva mort, sinó que la seva vida també és gloriosa. I el que intentem és precisament això, que el mateix procés de descoberta que vam experimentar personalment i que ens vam anar adonant que hi havia molts aspectes de la vida de Companys que valia la pena que fossin coneguts, molts aspectes que enaltien la seva trajectòria política, doncs que tots aquests aspectes, que podem veure en algunes lones de l'exposició, després queden sintetitzats en el llibre, ampliats, comentats, i així el nostre objectiu és bàsicament aquest, que es vagi coneixent més la figura de Lluís Companys i utilitzar la figura de Lluís Companys també perquè els nostres conciutadans coneguin una miqueta més aquestes dècades inicials del segle XX, que eren unes dècades de gran efervescència política, també de grans dificultats, i on l'activisme polític era moltes vegades heroic. Ens vam adonar, quan estàvem treballant amb grups escolars al voltant de l'exposició, que els més grans desconeixedors de la figura de Companys eren precisament aquests adolescents que entre els 12 i els 16-18 anys són com una esponja d'idees, captadora d'idees, de tendències, de valors, i que el fet d'anar descobrint la figura de Companys i els valors que el van animar el feien sentir molt proper. Aquesta obra ha nascut d'una admiració personal per la figura de Lluís Companys, de l'interès per donar-lo a conèixer a la ciutadania, però també s'ha fet des d'un gran rigor històric. No hi ha ni un sol mot que no sigui contrastat per als historiadors que, evidentment, han realitzat abans d'aquesta obra divulgativa una gran quantitat d'estudis monogràfics sobre diferents aspectes de la vida de Companys. El rigor s'ha unat amb un llenguatge fresc, didàctic, proper, perquè aquesta obra no està adreçada als historiadors. Aquesta obra el que vol és esperonar el públic general, el ciutadà del carrer, a conèixer aquesta figura, aquest període històric, i apropar-se una miqueta més als orígens o als elements que ens han portat a la situació actual que viu Catalunya. Algunes de les imatges que hem inclòs en aquesta publicació són inèdites i són realment interessants. Aquí podem veure en Lluís Companys, és la figura de l'esquerra, el noi jovenet, amb un vestit fosc, envoltat per els seus germans i el seu oncle Sebastià. Hem descobert també algunes imatges absolutament excepcionals i inèdites, com aquesta de l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià, on es veu un tramvia de l'any 31 amb tota la propaganda adherida promovent el vot al primer Estatut de la Generalitat de Catalunya, de la encara no Generalitat de Catalunya. El que va conduir a Companys a defensar-lo a Madrid, a l'Estatut de Núria, i posteriorment va permetre la creació de la Generalitat. Algunes altres imatges són realment apassionants, com aquesta, en què veiem a Lluís Companys portat a espatlles de la multitud després de guanyar les eleccions municipals de l'any 31. Ens mostra claríssimament com les masses eren molt properes i molt
sentien a Lluís Companys com un dels seus. Això que ens ha explicat molt bé en Carles Santacana, doncs en aquests moments es reflecteix perfectament. És el moment previ a que des del balcó d'aquest Ajuntament proclamin la República i poca estona després en Francesc Macià des del balcó de l'actual Generalitat proclamés la República Catalana. O algunes altres imatges, com aquesta que hem encapçalat amb un títol de capítol que ens sembla que és molt il·lustratiu, Despertant enemistats. En aquesta imatge podem veure Lluís Companys en els breus mesos que va ser ministre de Marina, cosa que ell mateix el desconcertava, perquè un urgellenc de terra endins, molt endins, que acabés fent de ministre de Marina, doncs era una situació una miqueta paradoxal, però s'ha d'entendre que formava part d'un acord que hi havia entre el govern de la Generalitat i el govern republicà de Madrid perquè havien de tenir unes persones ficades dintre dels ministeris determinats. I ell va tocar durant uns mesos... Doncs durant uns mesos determinats li va correspondre desenvolupar aquest paper de ministre de Marina. En aquells moments, un dels actes que va haver de presidir va ser una trobada de militars amb vaixells al port de Palma. I va coincidir amb l'aleshores ja general Franco. En Lluís Companys, espontàniament, en aquest acte, va fer una intervenció en català. Estava a les Balears, estava a Mallorca. I va considerar que era oportú adreçar-se a l'auditori, a les persones que assistien a aquest acte, en català. Els biògrafs directes de Companys comenten que el general Franco va ser el primer a felicitar-lo per aquell discurs fet en català. D'acord? Però el que és clar és que, altres també ho apunten, l'enemistat del general Franco vers Companys va néixer en aquells moments, en aquella primera trobada. Després es va manifestar, per exemple, amb l'afany durant els fets d'octubre, del 6 d'octubre, per enviar vaixells que arribessin al port de Barcelona, bombardegessin i destruïssin la Generalitat de Catalunya amb Companys a dintre. Afortunadament, com crec que tots vostès coneixen sobradament, el president Companys, la mateixa nit del 6 d'octubre, va deposar la seva actitud i ell i els membres del govern es van entregar als militars veient que la seva intenció de crear una petita revolució que pogués capgirar una miqueta els esdeveniments no havia estat reeixida. Amb això van aconseguir salvar les seves vides, però també el Palau de la Generalitat i bona part del centre de Barcelona. O altres imatges ja de les darreres etapes, com aquesta en què el veiem just abans de travessar la frontera acompanyat de l'Andecari Aguirre. Havien quedat que passarien la frontera cap a França juntament amb el govern de Madrid, però aquests van decidir avançar-se i per tant van quedar una miqueta més enrere en Companys i l'Aguirre. Bé, aquesta biografia el que intenta és, insistim, apropar el ciutadà a aquesta figura, fer-li veure que tota la trajectòria de Companys estava animada per uns valors, aportar alguns elements inèdits, com per exemple el testimoni d'algunes persones veïns del Tarròs que quan eren molt jovenets van conèixer Lluís Companys i ens han pogut explicar elements que es podrien considerar anecdòtics però que reflecteixen també la personalitat del president. I el que hem intentat al llarg de tota la publicació és no únicament parlar del Companys públic, sinó sobretot pouar, endinsar-nos en els elements que podíem anar copsant a través d'aquests testimonis, a través d'alguns detalls que ens aportaven alguns dels seus biògrafs, sobre quins eren els valors que animava Lluís Companys. La seva extraordinària i inusual generositat, reflectida en detalls com, per exemple, que quan era un infant la seva mare sempre es queixava que, evidentment, era un infant d'una família benestant, per tant, des dels 9 anys el van enviar a estudiar intern en un col·legi de Barcelona, el Liceu Políglota. La mare es queixava constantment que l'enviava cap a Barcelona amb mudes de roba,
però aquestes mudes de roba no arribaven mai a Barcelona, perquè en el viatge en tren, després pels carrers, es trobava alguna necessitat i les anava regalant o les anava donant, perquè considerava que els altres tenien més necessitat d'aquella roba que no pas ell. I aquest element que il·lustra la infantesa de Lluís Companys després el veiem al llarg de diferents moments de la seva vida, la seva preocupació perquè els seus escortes estiguessin ben atesos. La preocupació la nit de vetlla al castell de Montjuïc, que ens ho explica la seva germana Ramona Companys en el seu diari, perquè el taxista que havia portat a la seva germana aquella nit estigués còmode, no passés fred, li haguessin donat sopar. Aquesta constant preocupació per als altres és realment un dels elements que són més remarcables de la figura de Companys. També el seu afany constant per al diàleg, afany que en alguns moments polítics determinats va ser d'un gran valor, no únicament per ell, i moltes vegades no per ell precisament, sinó per aconseguir agrupar els fronts d'esquerra, per aconseguir l'entesa entre Esquerra Republicana i els sindicalistes, per fer de pont, per evitar aldarulls, per exemple, l'endemà del triomf de les eleccions municipals del 31, etc. etc. Al llarg de la vida de Companys, aquesta capacitat de generar diàleg, aquest afany per generar diàleg, per generar entesa entre diferents sectors, és un element paradigmàtic de la seva figura. I és un element que probablement també, en l'etapa més discutida de la figura política de Companys, que són els moments després a l'alçament militar del 18 de juliol, quan alguns autors comenten que es va equivocar de pactar amb la CNT, de no enfrontar-s'hi més, probablement eren uns moments tan complexes que cap solució era bona, que cap solució era inocu, que cap solució podia evitar víctimes i aldarulls. I Companys, amb la seva capacitat de diàleg entre uns i altres, és probable que això segurament ho analitzaran estudis en el futur, és probable que aconseguís realment reduir molt i molt el nombre de víctimes, més enllà del que ja sabem, que gràcies a la tasca de la Generalitat es van salvar moltes persones que estaven amenaçades per als anarquistes, per als comitès, que van aconseguir salvar molt patrimoni artístic, etc. Tots aquests elements que podem anar esbrinant de la figura de Companys no únicament els expressem en la publicació, sinó que sempre que és possible escollim paràgrafs o dels testimonis orals o dels biògrafs de Companys o d'articles dels seus discursos, per exemple, i aquests paràgrafs els hem volgut incloure en la publicació perquè sigui el lector mateix el que faci aquest recorregut d'anar descobrint Companys. No que l'hagin d'interpretar o que l'hagin d'entendre a través de les paraules de qui ha fet aquest recull, sinó de les mateixes paraules del president o dels seus biògrafs. I més enllà de posar èmfasi en la figura de Companys, el que volem també reflectir és tot un període, tota una etapa, en què dedicar-se a fer política, a fer oposició política, no solament era dur, no solament era sacrificat. En el cas de Companys, això li va suposar que un noiet que estava destinat a tenir una vida acomodada, a heretar el bufet d'advocats del seu oncle i, per tant, a tenir una vida realment benestant, que renuncies a tot això, que anés invertint la seva fortuna personal i familiar en la seva tasca d'advocat defensor de sindicalistes i, per tant, de gent que no el podia pagar els seus serveis, en les seves tasques polítiques, etc. I no és l'únic, Companys, que té aquesta actitud d'entrega extrema a la defensa d'uns ideals polítics, sinó que era una actitud compartida per un segment relativament ampli de polítics contemporanis. I l'obra també pretén fer evident el patiment que va generar la Guerra Civil entre molts catalans i sobretot els efectes de la postguerra. El llibre acaba amb un ventall, amb una ràpida descripció dels diferents membres de la família Companys i com van reaccionar, què van haver d'afrontar en aquests anys de la postguerra. Perquè l'objectiu és no retre
homenatge a aquests personatges, sinó que aquests ens serveixin una miqueta per reflexionar la gran diversitat de situacions que van haver d'afrontar la major part de les famílies catalanes. Per exemple, Carme Ballester va ser un exemple de persona que va haver de marxar a l'exili, després de la detenció de Companys es va instal·lar a París, allà va passar uns anys, els anys de l'ocupació alemanya, col·laborant amb la resistència francesa, va rebre una medalla en acabar la Segona Guerra Mundial perquè formava part del grup de resistència del general Lisset, un dels més actius. Després va continuar la seva vida a l'exili a França, passant dificultats econòmiques, cosa que ens consta perquè hem tingut la sort de poder entrevistar molts testimonis de la Guerra Civil, que va ser també un element comú a molts dels exiliats. Un altre dels exemples és la família de Josep Companys, el germà gran d'en Lluís, per tant l'hereu de la família Companys, l'hereu de la fortuna familiar. Ell va haver de marxar a França, la seva dona i els seus fills petits es van quedar a la casa pairal del Terròs, van haver de patir la violència, no física però gairebé, de tenir un comissari polític instal·lat durant mesos a la casa mentre ells havien de dormir al paller, i aquest comissari polític es passejava per la seva casa amb la pistola constantment a la mà. Després, mica en mica, van poder recuperar una part del seu patrimoni, van poder fer tornar el germà des de França, el germà, en Josep, el marit des de França, etc. Un altre exemple, en Camil Companys, el germà petit del president, quan estava a l'exili a França, a Montpellier, davant l'arribada de les tropes alemanyes, ja no va poder resistir més la situació i va decidir suïcidar-se. També és un fet bastant, no direm que habitual, però no és gens inusual entre els refugiats espanyols i catalans a França. Bé, en el fons el llibre el que pretén és donar llum a tot un període, apropar-lo al ciutadà del carrer i que el ciutadà del carrer prengui consciència de que tenim molt encara a molts homenatges a retre a totes aquestes generacions i que en el fons a ells devem el nostre benestar actual i la democràcia de la que gaudim. El llibre es complementa amb un bloc on ens agradaria que els lectors hi deixessin les seves opinions. Perquè un dels objectius és això, anar creant una xarxa, unes opinions, una opinió generalitzada de què val la pena continuar investigant, i esperem que ho facin molts historiadors, al voltant de la figura de Companys, anar posant cada vegada més llum a aquesta figura i entre tots anar reivindicant, no únicament Companys, sinó la seva generació. Per concloure, i abans de que us projectem un audiovisual que en certa manera condensa el contingut del llibre, un audiovisual que està associat a l'exposició, només permeteu-me aquesta reflexió personal. Els catalans tenim encara un deure pendent. Primer, reconèixer l'autèntica dimensió del sacrifici de Companys, però també retre homenatge a totes aquestes generacions víctimes de la intolerància política, la guerra civil i la postguerra. Moltes gràcies i ara donem pas a l'audiovisual. Thank you.
era el segon d'una família de 8 germans. Bueno, era una persona molt oberta, molt extrovertida, una persona molt dedicada als altres, molt desinteressada per les qüestions materials, una persona molt solidària i molt generosa. Bé, ja estic sol. Sol amb la càrrega de tots els meus records. Amb tot el dolor acumulat per tants de morts com he vist caure al meu costat. Que diferent m'imaginava el món quan, de ben petit, corria pels carrers del Tarròs i pels jardins de Cal Companys, jugant amb tots els germans que anaven creixent com jo. Amb la mare sempre al costat, ben atenta, i el pare, rondinant de tant en tant, enmig de la gent del poble, pagesos de tota la vida, que vivien i morien treballant una terra que moltes vegades no era seva, i passejant amb mossèn Llorenç, parlant del cel, de la terra i dels homes. Amb ell vaig conèixer els capellans de poble, que ajuden els pobres i malviuen en petites parròquies, oblidats i aliens als interessos de bisbes i canonges. Però amb 9 anys em van enviar intern a Barcelona, sense saber un mot de castellà, amb un món de gent estranya, uns mestres estirats i uns companys de ciutat que no havien vist mai un pam de terra. Sort que hi vaig conèixer en l'Airet. I després, cap a la universitat, a estudiar dret i algunes assignatures que realment m'interessaven. Història, filosofia i literatura. Allí vaig descobrir la ciutat real. La misèria dels obrers explotats per uns patrons que els menyspreaven. I amb en Layret vam decidir dedicar la vida a combatre tot el que consideràvem injust. Lluitador per la justícia social i contra l'explotació patronal, era molt estimat per la classe obrera. Tenia una gran autoritat política entre els republicans d'esquerra i els sindicalistes. Un dia, al mig de Barcelona, vaig trobar-me en Seguí, amb qui tant havia jugat pels carrers del Tarròs. S'havia convertit en un sindicalista de pes i vam començar a crear ponts entre republicans i anarquistes. Però la nostra feina feia nosa. Amb 18 anys ja m'havien tancat a la presó per uns articles a la revista d'estudiants. Després em van continuar engarjolant, com a molts companys esquerres, cada vegada que hi havia aldarulls. Tenien la consigna de detenir-me tot sovint i empresonar-me durant 15 dies, i a fer que ho complien amb escreix. Ja em deien el quincenari. Però el pitjor va començar al penal de la Mola, en rebre la notícia de l'assassinat d'en Layret. Va ser el cop més cruel de la meva vida, com una fuetada clavada directament al cor. Volia trencar les cadenes i córrer a ajudar l'amic. 2 anys més tard, assassinaren en Seguí. Amb mi també van intentar-ho, però no els va sortir bé. La meva pobra Mercè, no és estrany que se'n cansés aviat de tot aquest enrenou. Ens vam casar molt joves, i vam tenir en Lluïset i la Maria. Però entre la política i la presó, jo no era gaire a casa. A més, els diners justejaven defensant treballadors sense recursos que no podien pagar-me gaire. Però els calés només m'interessaven si servien per ajudar els que no tenien res i avançar cap a una societat més justa.
De fet, era una persona molt poc materialista. Ell va renunciar a tenir una feina estable com a advocat dedicat a temes mercantils en el despatx del seu oncle Sebastià, que tenia un bufet a Barcelona. Tot el seu patrimoni familiar el va tenir d'anar maldenent pel fet d'ell dedicar-se a, com a advocat laboralista, a defensar obres sense recursos, la qual cosa va fer que disminuís molt ràpidament. Quan va anar a l'exili no disposava gairebé de res, tenia uns mínims, disposava d'uns mínims ingressos per sufragar les despeses del seu fill malalt que estava ingressat en un sanatori. També al camp vaig descobrir situacions d'explotació molt dures, especialment contra jornalers i rabassaires. Cada diumenge, durant anys, vaig anar de poble en poble animant-los a defensar els seus drets. Sempre m'ha agradat parlar amb la gent, directament i sense embuts, i em vaig entestar a portar al Parlament el que realment preocupava el carrer. Bon orador de multituds no és, però, home de grans recursos oratoris ni lèxic abundant i preciós. Posseeix, en canvi, el secret d'arribar al cor de la massa popular i de fer-la vibrar d'entusiasme, cosa que no saben fer nombrosos divos de l'oratòria de càtedra i no pocs rossinyols d'oratòria científica. Amb tants anys de lluita, havíem aconseguit avançar ben poc. Però la situació va començar a canviar. L'any 31 vam unir tots els grups d'Esquerra. I tot i que molts companys no ho veien clar, els vaig convèncer de participar a les eleccions municipals. Amb pocs homes i pocs recursos, vam aconseguir una victòria aclaparadora. Tot el poble ens va fer costat. Va ser un moment gloriós. Tots, entusiasmats, vam anar cap a l'Ajuntament a prendre el relleu. Poble de Barcelona! Els homes triomfants de les eleccions acabem de prendre possessió de l'Ajuntament i proclamem la República, que és el règim que havíem promès al poble. Com a cap de llista, confiava ser designat alcalde d'aquesta Barcelona que tant m'estimo. Però vaig acabar fent de governador civil. Eren moments difícils. Amb els anarquistes desitjosos de començar la revolució, però parlant amb els antics companys de lluita i de presó, vaig aconseguir calmar-los i que deixessin començar a caminar a la República. Si en el moment de la República Companys no hagués ocupat el càrrec, les coses no haurien anat tan plàcidament. De seguida vam haver de lluitar perquè a Madrid aprovessin l'Estatut que havia votat el poble català. I ho vam aconseguir, amb bastants articles retallats. El primer Estatut de la Catalunya republicana i democràtica. La major satisfacció de la meva vida política. Lluitem per Catalunya, perquè per les altres causes hi ha molts més homes que poden lluitar. Però per Catalunya només podem lluitar els catalans! Amb tanta feina i preocupacions, sempre que he pogut he fet una escapada al Tarròs per retrobar la pau, la casa, la família, el poble. Sabem de que en la seva etapa de la Generalitat doncs, hi ha vingut alguna vegada membres del govern doncs, a passar a fer visita aquí al Tarròs a tal del seu germà i sabem de que els agradava molt doncs, organitzar caceres i celebrar doncs, passar el dia aquí. La nit de Nadal del 33, la meva vida va canviar. Moren Macià, la figura clarivident i lluminosa del poble català, i em nomenen president de la Generalitat. Tinc la consciència clara i la percepció d'aquesta responsabilitat. I l'accepto per ser català, català fins al moll dels ossos, i per ser també radical republicà. Sigui el que sigui, el que ens porti l'esdevenidor, l'únic que tinc, que és la meva vida, estic disposat a sacrificar-la per Catalunya, per la República i per la llibertat.
Volíem fer créixer el país amb unes noves forces d'ordre públic catalanes, obrint noves escoles en llengua catalana, protegint la nostra cultura i creant llocs de treball per construir carreteres, ponts i tot el necessari per a fer-lo avançar. Vam començar aprovant la llei de contractes de conreu per protegir els pagesos. Però a Madrid, el nou govern conservador la va anul·lar i el 6 d'octubre del 34, veient la Segona República amenaçada, amb el feixisme creixent per tota Europa, els miners d'Astúries massacrats i la nostra autonomia retallada, vam optar per alçar-nos i declarar la República Catalana. Els militars s'hi van oposar i davant la derrota evident ens vam rendir per evitar la mort inútil de les forces lleials que ens havien fet costat. Una altra vegada a la presó, amb tot el govern, mentre el poble reclama la nostra llibertat. Un nou triomf de les esquerres a les eleccions espanyoles ens porta l'indult el febrer del 36. Tornem a ser amb vosaltres, amb l'experiència més afinada, disposats a jugar-nos la tranquil·litat, la salut i el nostre humil prestigi per aconseguir la pau, l'ordre i el progrés de Catalunya! Però el 18 de juliol comença l'alçament. I tot i que a Barcelona van poder contenir els militars sublevats, la guerra va arrencar amb tots els seus horrors. La meva veu va ser l'única que en els primers moments es va deixar sentir per condemnar els desordres. I des del govern de la Generalitat vam dedicar tots els esforços per recobrar el control de la situació. Els nous companys van poder desaterrar tota la guerra. Vam aconseguir salvar milers de vides, però en molts casos no hi vam poder fer res. Amb tot l'esforç de la Generalitat, a Barcelona hi hagué menys morts i saqueig que en altres ciutats. Amb els sublevats avançant per tota Espanya, vam haver de crear una indústria de guerra, construir nous hospitals i conservar la fe del poble català en la victòria. Veiem el que representa la nostra lluita! Pels valors universals de la pau, del treball i de la justícia! A la rereguarda patíem els bombardejos constants de l'aviació feixista i la falta de subministraments. Enmig de tants problemes i lluites, ha arribat la sentència de divorci. I he pogut casar-me amb la meva estimada Carme, que m'ha donat tota la pau i felicitat a què podia aspirar en aquests temps de lluita i de mort. Bueno, era una dona amb qui compartia afinitats polítiques i, de fet, ella amb ella va poder viure en els últims, gairebé no els últims, però sí l'època de l'exili a l'Evol. Però la derrota va ser inevitable. L'exèrcit feixista s'atansava a Barcelona. Entre tots em van convèncer i vaig agafar el camí de l'exili. Quina tristor en deixar la terra catalana i esforçant-me en posar bona cara per no agreujar l'angoixa dels altres, que també patia. A casa, a la nostra estimada Catalunya, els que s'han quedat viuen amb por. No saben fins on arribaran les represàlies. Han de sotmetre's als vencedors, acatar les consignes feixistes, renunciar al català al carrer. A França tampoc no estàvem gens bé. Molts dels nostres continuaven en camps de concentració i des de la Generalitat a l'exili poc hi podíem fer. Amb la invasió alemanya em vaig negar a agafar un vaixell i fugir, com molts d'altres, abandonant a la seva sort els milers de catalans refugiats en terres de la França ocupada i sense saber què li havia passat al meu fill Lluiset. Dos homes vestits de civil i quatre soldats, tots parlant alemany, entraren a casa amb les metralletes a la mà. Ens registraren i regiraren totes les habitacions cercant diners, sempre amb un revòlver clavat a l'esquena. S'emportaren en Lluís, sense donar explicacions.
Tornaren diversos dies per registrar la casa. M'amenaçaven perquè els digués on estaven els diners, que no podia ser que un president tingués tan sols 40.000 francs. Ai, si coneguessin en Lluís. Dels soterranis de la Santé em van traslladar cap a Espanya. Sabia que eren els meus últims moments per veure la llum. Mis últimos días en Francia. El recuerdo, la obsesión de la mujer que amo. Mis hijos. La tragedia de mi hogar, las calles, las carreteras, la vida, la libertad. Todos esos que pasan, cada uno con su trozo de libertad, con su parte de vida. Ese anciano, ese mozo, un matrimonio. Pero el auto sigue avanzando rápido hacia la jaula. Ya está. Vamos pues hacia ese destino. Aquí estoy. ¡Adelante! He escrit diverses cartes a la meva estimada Carme i a la meva filla. Què els puc dir de tot el que he passat? De tot el que m'han fet? No puc augmentar el seu dolor. Estimada Carme, esposa meva, estic bé. No et deixis envair per la tristesa. Vida meva, moriré estimant-te. El darrer pensament serà per a tu i els meus fills, amb l'amor de Catalunya. Tota la tarda vaig estar esperant un passe per anar a Montjuïc. Per fi, a les 8 de la nit, vingué el capità defensor i em digué que les noves eren dolentes i podia avisar la funerària. Entraren les meves germanes, més mortes que vives, però en ser dins i veure la seva placidesa i serenitat es consolaren una mica. En Lluís deia que la seva més gran tristesa era no haver pogut fer més bé, el no haver pogut alleugerir més els sofriments del poble. Bé, són les 6 del matí. Ha arribat l'hora. A tots els qui m'han agraviat, perdono. A tots els qui hagi pogut agraviar, demano perdó. Si he de morir, moriré serenament. Donaré gràcies a Déu que m'hagi procurat una mort tan bella dels ideals. La meva petitesa no podia esperar una fi més digna. Per Catalunya i pel que representa de pau, justícia i amor. Preparados, apunten, listos, fuego. Per Catalunya! Veníem a la presentació d'un llibre i ha estat una presentació multimèdia, no només l'exposició que hem tingut aquí, ara aquesta filmació, ens has parlat d'un blog, de manera que bé, és una aproximació completa i interessant a la vida i a la mort de Lluís Companys. Espero que comprin el llibre i el puguin gaudir. Moltes gràcies a l'autora, a l'editora, a l'historiador que ens han glossat els mèrits del llibre i a tots vostès per ser aquí. Bona nit.